Jo vaig començar amb el piano als 12 anys, més o menys. Vaig perdre la vista als 9 i quan estava a l'escola de l'11, que vaig anar 3 anys per aprendre les tècniques de Braille i totes aquestes coses, allà doncs, un amic em va ensenyar en una festa a cantar el Bon Aniversari, el Happy Birthday, i allà, amb aquesta cançó, vaig tornar a casa l'àvia i allà tenia un piano, aquest piano que tinc aquí al costat. Doncs amb aquest piano de l'àvia vaig començar a provar aquest Happy Birthday i a provar-lo, a intentar treure'l i després a tocar, a canviar-lo i a partir d'aquí vaig començar al cap d'un poc temps les classes de piano al conservatori. Per altra banda, sempre vaig tenir interès en variar les coses o com canviar-les o provar, experimentar amb elles. Llavors era com dos mons paral·lels. Un era el món reclat del jazz, el món reclat del clàssic, on estudiava les obres del conservatori, i l'altre, el treure coses d'oïda, canviar-les i anar provant, experimentant. I aquí doncs s'identificava més amb la música pop o amb al cap de pocs anys em van parlar del jazz i aquesta... Llavors, quan vaig conèixer el jazz, em vaig enamorar d'aquesta música i em vaig enfocar molt clarament cap al jazz. El cas de la informàtica és un altre, era paral·lel. O sigui, de fet, quan jo estudiava a l'escola de l'11, vaig fer allà 6è, 7è i 8è d'EGB d'aquell moment, amb uns 2 o 3 companys que estàvem estudiant allà, teníem ganes de poder somiar a ser altres coses que no eren ni vendre el cupó ni directament estar treballant a l'11. Una figura molt important que va ser per mi, que va ser la meva mare, que des que vaig sortir de l'escola de l'11 i vaig tornar als Sagrats Cors i després vaig anar a la facultat d'Informàtica. Tots aquests anys em va llegir tots els llibres i me'ls en va enregistrar en casset i va ser el que ella va permetre que pogués seguir amb regularitat els estudis. Mentre estudiava a la facultat, la música també va seguir present. De fet, seguia amb els meus estudis al conservatori, seguia estudis a la facultat i també començava a partir dels 18 així vaig començar també a fer concerts, a tocar en pubs, a tocar en grups. L'any 82-83 la vella Dixieland em va demanar per fer una substitució i em van demanar després que em quedés, que m'incorporés a l'orquestra, però els vaig dir que volia primer acabar els estudis per no podia... Ells començaven a tenir molts bolos, molts concerts, i llavors vaig seguir fent concerts, però al meu ritme, actuant a pubs i en grups més reduïts. I de fet a la facultat, algunes les festes de la facultat vaig actuar també. Clar, és una paradoxa el fet que des de la música rebre avui aquest reconeixement de la Universitat Politècnica. Em va sorprendre molt, no m'ho esperava. Em fa molta il·lusió que sigui la Facultat d'Informàtica que després de tants anys em doni aquest reconeixement i que en certa manera tancant un cercle que havia quedat obert fa uns anys.